Benvinguts a un altre vídeo. Avui parlarem sobre com poder-nos organitzar aquest Excel que tracta sobre un pressupost i un pla conscient. Per tant, molt important, perquè en aquest Excel el que nosaltres veurem és com poder-nos organitzar aquest pressupost que necessitarem mes a mes per saber com anem econòmicament i, per altra banda, també podrem veure aquest pla conscient que el que consistirà és veure aviam com anem d'estructura, diguem, financerament. Per tant, comencem. Bé, fixeu-vos, aquí tenim diferents apartats. Veureu que aquí dalt hi ha un apartat principal, que aquí és on trobarem el nostre pressupost, i aquí a la part de sota veurem que és on hi trobarem el pla conscient. Si us sembla, començarem de dalt cap a baix i així podrem anar mirant tots els parts mica en mica per poder-nos anar explicant en què consisteix en cada apartat. Molt bé, fixeu-vos. El primer que haurem de fer és ficar-nos aquí on hi diu l'edat, posar l'edat que nosaltres tenim. En el meu cas, jo posaré 30, que és l'edat que jo tinc, perquè això ens servirà molt bé per després poder veure aquest pla conscient alguns dels apartats, una relació que té molt directa amb l'edat que tenim. D'acord? Si ens passem a mirar el pressupost, que és aquest primer apartat, fixeu-vos que començarem per la columna del mig, on hi diu ingressos. Aquí on hi diu ingressos, simplement el que haureu d'anar ficant és el sou que vosaltres cobreu de les diferents feines que tingueu. Si en teniu una, dues, ho aneu apuntant aquí. Mensualment, això sí, superimportant. A sota veureu que haurem de posar l'estalvi, que l'estalvi acaba sent tot allò que vosaltres voleu anar estalviant al llarg del mes. En aquest cas, fixeu-vos que l'exemple ja ens diu que aquesta persona estalvia 100 euros cada mes pel fons d'emergència. Aquí podríeu ficar-ne alguns altres. La taula de sota, fixeu-vos que ens diu la inversió. Fixeu-vos que en aquest cas hi estalvia 50 euros cada mes en un fons d'inversió. I aquí sota petitó ens diu el remanent, d'acord? El remanent és allò que ens quedarà un cop nosaltres haguem fet, haguem pagat totes les despeses, haguem invertit i haguem estalviat. Que això ho veurem, la relació, un cop haguem vist les despeses fixes i variables. Però aquí ja ens explica que aquesta persona, tot i les despeses que té i tot i els estalvis i inversió que fa, li queda 229 euros que encara té per poder fer diferents coses. Per tant, és un molt bon senyal aquest. Anem-nos a la part més de la dreta, on trobarem les despeses fixes. Fixeu-vos que aquí parlem de despeses fixes de tot allò que són necessitats. Per tant, tot allò que no podem deixar de pagar si algun dia volem deixar-ho. En aquest cas, fixeu-vos que hi ha alguns exemples, com el lloguer, mòbils, subministraments, seguro del cotxe. D'acord? De la mateixa manera que hem anat veient al llarg del temps i dels diferents Excels, totes les despeses anuals, que les podeu apuntar aquí, les farem dividides entre 12. D'acord? Perquè ens interessa el pressupost mensual. I a sota, fixeu-vos bé, tenim les despeses variables, que com ja sabeu, són totes aquelles despeses que són desitjos, coses que si volguéssim podríem deixar de fer. En aquest cas, el gimnàs i aquest pressupost per mes que he apuntat aquí, en aquest cas, seria tot allò de despeses variables que anem gastant, per exemple, de targeta al llarg d'un mes, marcar-nos un pressupost d'un màxim, que no podem passar-nos d'aquí. Això és molt útil per poder-nos marcar aquest barem de fins on podem arribar, perquè no ens suposi una gran despesa cada mes i que ens falli trontollar aquest pressupost. D'acord? Per tant, això serà molt important poder-ho fer i en aquest cas, en aquest exemple, s'ha posat un pressupost per mes de 400 euros de despeses variables. Dit això, fixeu-vos, tornem ara a la banda de l'esquerra. El gràfic aquest que tenim, aquí a l'esquerra, fixeu-vos bé, ens dirà els diferents percentatges que ens suposa. I això va molt relacionat a la regla del 50-30-20, que ja deu haver vist en alguns vídeos que tenim penjat. Sí? Fixeu-vos, el 41% suposarà de les despeses fixes. Recordeu que les despeses fixes no hauria de superar el 50%, per tant, en aquest cas anem molt bé. Les despeses variables suposarà el 32%. D'acord? En aquest cas ens passem una miqueta, però com que aquest 41 és molt més baix, per tant, anem perfecte. D'acord? Recordeu que entre les despeses fixes i variables hauríem de màxim arribar a un 80. I per què? Doncs perquè aquest 20% que ens quedaria seria el que necessitaríem per estalviar o invertir en aquest cas. D'acord? Fixeu-vos que aquí el que trobarem és que aquest 4% suposarà a la inversió, aquest 7 suposarà dels estalvis i aquest 16 suposarà el remanent que, com comentàvem abans,
que és el que ens pot servir una mica d'oxigen per poder engreixar algunes de les parts que ens interessi del nostre pressupost. En aquest cas, com que ens sobren molts diners, podríem fins i tot, per exemple, estalviar més i fins i tot també podríem invertir una mica més. I en aquest cas, fixeu-vos, perfecte, ens sobren encara 79 euros i hem pogut estalviar i invertir una mica més. Dit això, crec que queda molt clar, tenim el nostre pressupost mensual. Recordeu que això s'ha d'anar fent una revisió periòdica, ja que la intenció és que això tinguem una bona estructura mensual per poder-nos anar fent aquest pressupost mica en mica clar i concís i que ens sigui molt útil per saber com anem financerament. Ara ens anirem aquí a la part de sota. Fixeu-vos bé, que és el que us explicava abans, que serà aquesta part del pla conscient. Això ens servirà sobretot per veure com anem a nivell d'estructura econòmicament i ens ajudarà també a prendre algunes decisions de cara al present o fins i tot de cara al futur. Per tant, si ens centrem en el pla conscient, tenim el següent. Fixeu-vos bé que en aquest requadre verd aquí sota trobarem la llegenda, que és per si no ens en recordem del que hem d'apuntar en cada una d'aquestes caselles, i per altra banda trobarem a la banda esquerra unes de les dades que haurem d'apuntar i a la banda dreta és el que després analitzarem com a pla conscient. I sense més ni menys comencem. A veure, el deute. Sí, suposem que els deutes és tot allò que devem. Per tant, una hipoteca, un crèdit, si us heu, per exemple, comprat un cotxe i l'esteu pagant a plaços, tot allò que esteu pagant. Val? Suposem que en el meu cas dec 30.000 euros, d'acord? Perfecte. En el de sota trobarem que és el patrimoni. El patrimoni simplement és tot allò que tenim, tant amb els estalvis, inversions, com per exemple si tenim una casa, doncs el valor de la casa. L'única part que no hi posarem és el cotxe, ja que el cotxe, com ja sabeu, un cop surt del concessionari ja val la meitat de preu del que heu pagat. Per tant, normalment mai es posa el cotxe. Per tant, suposem que entre estalvis, inversions i coses que tinc, imaginem-nos que tenim uns 40.000 euros. Perfecte. I en l'últim apartat és molt fàcil, fixeu-vos que diu ingressos nets anuals, per tant, en aquest punt el que hem de veure és què cobrem cada mes i multiplicar-ho per 12 o 14. Suposem que en aquest cas, si aquesta persona en cobra 1.400, com hem vist, nosaltres apuntarem uns 19.600. Molt bé. A la banda dreta, fixeu-vos que és ara on ens entendrem una mica més. En el primer punt tenim el fons d'emergència. El fons d'emergència, fixeu-vos que és tot allò que hem de guardar per casos excepcionals, d'emergències, com diu el nom. En aquest cas hem comptat 6 mesos, que és entre 3 i 6, i per tant són 8.400 euros. El punt de sota, que és on trobem la ràtio d'endeudament, és un número que ens permetrà saber si ens podem endeudar o si ens hem endeudat massa. D'acord? Fixeu-vos, aquest número sempre hauria d'estar entre el 0 i l'1. D'acord? Més que res perquè si és negatiu vol dir que estem tenint negatiu, per tant serà molt pitjor. D'acord? Entre el 0 i l'1 és l'adequat. Si ens passem de l'1, significa que potser ens hem passat una mica d'endeudar-nos per les condicions econòmiques que tenim. Però és molt fàcil que passi això un cop, per exemple, ens demanem un crèdit i una hipoteca per realitzar algunes coses. Per tant, no patim. Però hem de tenir en compte que aquest número ens servirà per saber si ens podem endeudar més o si ens hem endeutat massa. Per tant, en aquest cas, podríem dir que 3 és un número que ens hem passat una mica i en aquesta conseqüència el que podríem fer és intentar rebaixar el deute per poder intentar rebaixar aquest ràtio d'endeudament. I en cas que ens volguéssim endeudar més, esperar-nos a que això baixés per sota l'1 i després poder tornar a endeudar-nos. D'acord? El següent punt és el que hauríem de tenir per anar molt bé. I aquí, atenció, perquè és per anar molt bé. És un número que hem de tenir en compte, però no ens l'hem de prendre al peu de la lletra. Això significa que per l'edat que tenim i els ingressos que tenim, els diners que hauríem de tenir estalviats. D'acord? Per tant, en aquest cas, hipotètic cas, tindríem que tenir uns 58.000 euros. D'acord? És una idea per poder-nos anar agafant-la com l'objectiu d'intentar aconseguir, a mesura que van passant els anys, aquesta quantitat per poder-la tenir, i això és no guardar al banc, sinó que és entre inversions, invertit, d'acord? És amb diners que tinguem líquids. I per últim, tenim el nostre valor net, que el valor net és molt senzill d'entendre, simplement el valor net és restar el que devem amb el que tenim. Per tant, aquí veieu que de valor net ens queden 10.000 positius, ja que en devem 30 i en tenim 40. Per tant, dit això, espero que us hagi agradat molt aquesta fulla de càlcul i que us serveixi molt, i ja sabeu que per més consells o Excels a explicar
podeu seguir-nos a la nostra plataforma de YouTube o a l'Instagram.